En 11 segons diria que si eres dels que penses en colors i no penses en blanc i negre, votes a Compromís el proper 20 de novembre. Ja està bé de furtar-nos els diners als valencians, que ens han saquejat, ens han empobrit i que ja ho tenen bé. Jo li diria al PP-PSOE que ja no ens paren. Ens han posat barreres, ens han demanat avals, han modificat la llei electoral, però a Compromís ja no el para el PP-PSOE. És necessari que n'hi hagi representació de gent que defen la nostra terra i el valencià a Madrid. En 11 segons sóc capaç de demostrar que puc fer més preguntes que PP i PSOE en 4 anys al Congrés dels Diputats. Que tenim la il·lusió, que tenim les ganes, que tenim la capacitat, que tenim sobretot les mans netes i crec que me sobra hasta temps. Demane més pluralitat i més solidaritat. Més solidaritat inclús en les veus que són més xicotetes que les nostres, que les de Compromís. Per a un canvi, ni Partit Socialista ni Partit Popular. Hi ha que votar Compromís. En 11 segons, reconvertir l'economia des d'una perspectiva sostenible i verda. Demanem el vot útil, que és el vot sense por. Demanem transparència. Serveis de qualitat i públics, sanitat, educació i una altra manera de fer política. Que Compromís és l'esperança de canvi de la nostra societat. No, el que tenim que dir en 11 segons és que si els valencians i les valencianes volen continuar tenint diputats muts, que continuem votant els de sempre. Que nosaltres sí que estem centrats en les persones. Perquè és molt important que els valencians tinguem una veu pròpia que no es quedi afònica en passar Contreras. Més important que per a mi és poder voler a trobar-nos amb els valors verídics de la democràcia. Perquè som com tu, vota Compromís. El Partit Popular i el Partit Socialista està fent que tots paguem aquesta crisi. El 20N, Compromís EQ, anem a fer-se-lo pagar a ells. El vot a Compromís és el verdader vot útil, perquè no és el que ve cada 4 anys i se'n va, és el que està en tu, al teu costat, treballant per tu durant els 4 anys. No repetim experiments passats i que no funcionen. No voteu PP-PSOE, voteu Coalició Compromís. Vota Compromís Equo.